Pipo? Pipo, no, espera! Esteu per ahí? Pues estic buscant. Pensareu que no estic bé, perquè és el que me diu la meva mare, però jo dic que és cosa de l'adolescència perquè tinc 16 anys. Vaig començar a matar coses xicotetes com ratolins, insectes, el gos del meu veí, però ara... Sí, escolta, vaig a fer una cosa que em vaig arrepentir molt i gràcies a això vaig crear una nova personalitat, la més tímida de totes. Se podria dir que és prou antisocial. Vicenta, vine a parlar amb ells. Hola, pues això, el que ha dit Pipo. Uf, són molta gent, no? Ai, pues això, tot bé, no? Jo sí que estava sent molt més temps serrat. Vaig sentir por vine. Bueno, després la meva mare va morir, no la vaig matar jo. Va morir de càncer i des d'entonces no vaig eixir de casa. En este moment vaig crear la meva última personalitat, una xica de 25 anys, la qual que no he de casa. Hola, chiquis. Adivineu, no acaba l'última temporada de Stranger Things. ¿Voleu que vos cante algo? Va. Bueno, no, es que me sap mal. Bueno, va, os conto el final. Pipo, calla, te voy a contar dos cosas. 11 es... No. Bueno, com acabo d'explicar, resulta que em vaig adonar que les meves personalitats estan vivint la vida més que jo i no em va parèixer bé, així que vaig decidir canviar. No deixava que apareguessin les meves altres cares i al cap del temps vaig tindre